Llavors va haver el temps de les restriccions, que teníem uns motors que es feien al corrent, que ja no hi anàvem a treballar, hi havia un noi que ho dominava, hi havia uns volums per donar la corrent a la fàbrica, perquè hi va haver molts temps de restriccions. Treballàvem tots perquè donàvem la corrent nosaltres, ens la fèiem a la fàbrica. Hi havia uns motors molt grans que estaven al costat de la banyeria, i allà hi havia una que es deia Cladellas, i aquell noi portava aquella màquina, i aquella màquina és la que anava donant la llum. No et puc explicar com, però perquè donava llum perquè no s'haguera pogut treballar, perquè teníem restriccions, teníem molt malament. I llavors, acabada la guerra, vam passar fins l'any 55, quasi bé, bastant difícil tot, no va ser fàcil, no? Jo em vaig casar al 56 i era molt difícil per a mi. Imagina que vam muntar una casa amb 11.000 pessetes, perquè vegis, 11.000 pessetes vam muntar la casa, no n'hi havia més. No teníem ni nevera, ni ràdio, res, lo just. El treballador aquell temps era pobre, no es guanyava gaire.